este punt, són les 9:52. Anem en directe a Malmö, a Suècia. Bueno, ahir se celebra el Festival d'Eurovisió. Qui no sap això? Ahir, milers de persones es van manifestar mentre participava la representant d'Israel en protesta per l'ofensiva del seu país a Gaza. Aquestes coses també estan afectant el Festival d'Eurovisió. Bueno, i a Malmö estan Toni Polit i Montse Català. Montse, bon dia. Bon dia, Òscar. Bueno, sentiment trobat entre unes coses i unes altres, no? Perdona, Òscar, no t'he sentit bé. El dia que estem parlant d'un festival, però també de les mesures de seguretat per les protestes que hi ha. Sí, efectivament, Òscar, n'hi ha molta seguretat així a Malmö, hi ha presència policial. És cert que ara la ciutat encara sembla que s'està despertant, encara dorm els eurofans després d'aquesta semifinal d'ahir, però se nota aquesta presència policial així a Malmö, sobretot quan hi ha una manifestació multitudinària com la que va haver ahir de vesprada just al centre de Malmö, discorria per este carrer on estem ara mateix, i també se nota aquesta presència policial als voltants del Malmö Arena, l'estadi on s'està celebrant Eurovisió. Hi ha policies a peu de carrer, també militars en els terrats. Els eurofans que venen tots els anys a Eurovisió ens ho diuen, no tenim presència policial, molta més que en altres edicions, i també ho hem notat nosaltres mentre fèiem les nostres connexions amb Apunt. També és cert que n'hi ha molta policia al voltant d'aquesta representant d'Israel, sempre va molt acompanyada quan entra i ix de l'estadi, i precisament a nit Israel es va classificar en aquesta semifinal i per tant la tornarem a veure, participarà en la gran final de demà. També a nit actuava Nebulosa, els nostres representants d'Ondara. Van brillar en la seva actuació davant 12.000 persones en aquest Malmö Arena, i nosaltres, que no podíem accedir dins d'aquest Malmö Arena, dins de l'estadi, ho vam veure des de la zona de premsa del Media Center. Així és com ho va viure la premsa internacional, que no se sol alçar del seu lloc en moltes ocasions, però quan va sonar Zorra per primera vegada completa davant tota Europa, la premsa internacional ho va viure així. Nebulosa actuava a nit en aquesta segona semifinal com a convidada, és a dir, estava fora de concurs perquè Espanya està dins d'aquests Big Five, dels 5 grans que no participen en les semifinals, van directament a la final, però per primera vegada l'organització va voler que aquests 5 països actuaren com a convidats en les semifinals i per fi van poder veure els d'Ondara. Hem de dir que als voltants del Malmö Arena durant hores van estar accedint tots els eurofans, ells anaven vestits amb les seues banderes, disfressats amb molt de bon rotllo, i això és el que ens van contar tots els eurofans espanyols que s'han desplaçat fins ací, fins a Malmö, per a veure a Nebulosa en directe. Que hemos venido a apoyar a Nebulosa y a hacer la zorra todo lo que podamos, porque ese mensaje que nos tiene Mari es para te queremos. El ritmo, la canción, el rollo que tienen. I esta matinada ja hem conegut quin és l'ordre d'actuacions de la gran final de demà. Nebulosa actuaran en la 8a posició. Hem de dir, com a curiositat, que ABBA fa 50 anys, quan va guanyar amb Waterloo, també van actuar en la mateixa posició. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle, gritar lo que siento a los 4 vientos. Bueno, este matí comentàvem en l'informatiu que passe el que passe amb Nebulosa, si és la primera, la segona o qui siga, està clar que a Ondara li ha tocat la loteria. Bueno, i Montse Català, allí a Malmö,
i nosaltres així, i hem d'acomiadar ja el